Visca, visca! També s'ha menjat el rei Julian! Hi ha vegades que sí que es pot jutjar un llibre per la coberta. Sobretot si és de pell de serp. És fastigós i pudent i repulsiu. I tan llefiscós! Traieu-nos d'aquí! El capità deu tenir un pla. Sempre en té algun de pla. Tens un pla? No! Que pesada, i això que feia molt bona pinta. Nois, se m'ha acudit una cosa. És un pla que va per fases. Primera, correu! Distracció! Obstacle! Serpentina! Com vols despistar una serp amb una serpentina? Salteu! T'agraden els mamífers, oi? Menja't en Bart. Sóc el mamífer terrestre més gros que hi ha, ho sabies? No, és massa gros, m'empatxaria. M'has dit gros, ara? Espera't, que encara no he acabat. Digueu-me que hem sortit per la boca. Això no és Nova Jersey, espavilat! High in the Peruvian Andes, where temperatures plummet and oxygen is scarce,